Cares de ganes i nervis i un centre cultural ple vessar esperaven a que la companyia de Pep Bou iniciés l'espectacle. Kling va començar a les fosques i amb només la llum d'un parell de fanalets portats per dos personatges que van pujar a l'escenari des d'on van experimentar amb colors i ombres. Tractant-se de la companyia de Pep Bou, aviat van aparèixer les bombolles. Taronges verdes més o menys grans i resistents combinades amb el to humorístic dels artistes Isaías Antolín i Eduardo Tellechea. Des de les bombolles de sabó es va voler simbolitzar el canvi d'actitud que fan les persones quan deixen de veure la vida de forma pessimista. Kling va proposar contemplar la bellesa del que ens envolta i mirar de ser conscients de la capacitat de la que disposem per transformar la realitat. Pep Bou va tornar a dirigir, doncs, un espectacle que combina missatge, colors i, sobretot, bombolles.